Aleshores tenim avui amb tots nosaltres el candidat de Reus per la República Primàries, que és el Lluís Marejat. Hola. Primer de tot, bueno, doncs, qui és el Lluís Marejat? Bé, doncs jo he estat gran part del primer de l'empresari, he tingut una família empresària que fabricava la projecte i això m'havia permès des de sempre doncs, poder dedicar temps a l'activisme social. No? Primerament vaig estar involucrat en moviments empresarials, posteriorment en moviments de promoció de la cultura i del coneixement i darrerament en els moviments educatius vinculats als moviments de l'Associació de Famílies. I aquest interès la política pel canvi i això de la... Al final, el que t'adones quan fas activisme social moltes vegades és que les propostes sembla que et xoquin sempre amb un mur institucionalitzat, no? I d'alguna manera el pas més ja l'any 2015 el vam fer doncs, participant de la proposta de Nou Reus, amb la qual cosa vam... Jo crec que vam posar una llavor d'una cosa que s'assembla molt, per no dir que era el mateix del que estem fent ara mateix en primàries, doncs que era portar un moviment obert que facilités la participació de qualsevol en la vida política i utilitzar, si hi havia així, aquest mecanisme dels partits, no?, per poder accedir al govern. Molt bé, molt bé. Bueno, ara la coneixem una mica millor. Tenim la Salsica, es dividirà avui, començarem amb quatre blocs. Començarem pel primer, parlant de la situació política nacional. Hi ha hagut doncs, les eleccions, sabem com està tot el tema dels presos, sabem com està el dels judicis, el govern. Consideres que podem seguir tal com està funcionant el govern de la Generalitat actualment? El govern de la Generalitat actualment és víctima d'un xantatge, un xantatge judicial i un xantatge polític per part de l'Estat. La representativitat d'aquest govern és el que ens fan qüestionar amb aquestes successives convocatòries a escollir eleccions, no? A escollir els representants. Jo crec que des de l'1 d'octubre el govern de la Generalitat està clarament determinat per una voluntat popular. Això l'Estat ha actuat judicialment i ha actuat políticament per impedir que aquest minsa avantatge que traiem d'aquest 1 d'octubre doncs, pogués fer el seu camí. No? D'alguna manera, anar blanquejant tot el que ha succeït des de l'1 d'octubre, si tu mires d'alguna manera des de l'òptica nacionalista de l'Estat, doncs d'alguna manera ens normalitza la situació i aquí jo crec que es donen aquests fets com és la prohibició d'utilitzar el concepte de presos polítics, el concepte de no poder parlar de polítics a l'exili, etc, etc. És una pugna judicial, política i de la societat en quant a control del que es comunica realment. Sí, podríem dir que estem bastant condicionats. Sí, jo crec que primàries, Reus per la República i primàries, d'alguna manera el que fa és vindre a treballar en contra d'aquesta dependència que tenim ara mateix. Ara tenim una dependència, sempre l'hem tingut, els governs municipals sempre han tingut una dependència d'un govern supramunicipal, d'un govern de la Generalitat, autonòmic, d'un govern nacional, etc, etc. Però finalment doncs, jo crec que la societat, el poble, s'ha donat compte de que cal que retorni el poder en aquesta base. És a dir, tots som els que donem poder als nostres municipis, els municipis són els que donem poder als supramunicipals i d'aquesta manera funcionen. És en aquest sentit que funciona la delegació del poder, no és a l'inversa. I des de primàries voleu treballar per... Des de primàries ja hem treballat d'aquesta manera, des de primàries Reus el que hem fet és unes primàries obertes a qualsevol persona, una creació participativa del nostre programa, un programa que no l'anomenem electoral perquè és un programa de govern que queda obert, que no es tanca el dia que l'enviem a impremta, ni s'acaba el dia 26 amb les eleccions municipals, sinó que el tindrem
exposat i el tindrem rebent les participacions de tots, perquè entenem que la política la fan els ciutadans 365 dies l'any, no ens la fan els ciutadans i la autoritzem cada 4 anys. Molt bé. Com bé sabràs, l'ANC defensa que si a les properes eleccions autonòmiques s'obtingués el 50% més 1 del vot independentista, es proclami la independència. Des de Primària Reus, hi donaríeu suport? Si som el més 1, serem el més 1. Serem el més 1, o sigui, seríeu, donaríeu suport? Sempre que siguem, sempre que puguem aconseguir siga decisius en aquest municipi, les votacions, les propostes que sortiran des de les nostres posicions seran per afiançar aquesta posició. Perfecte. Com valoreu els resultats a les eleccions estatals de l'altre diumenge? S'ha de felicitar Esquerra Republicana pels resultats i jo crec que, igual que molts, sabíem 24 hores, 48 hores abans de que subscrivessin els resultats, que malauradament veuríem una autorització d'aquestes dades, d'aquests resultats per part dels partits polítics. Jo crec que ara, a dia d'avui, és una evidència, no només per part d'Esquerra, sinó per part de tots els partits que es presentaven, que s'està utilitzant aquests resultats electorals per un interès electoral que farà que no vegem cap pacte estatal fins més enllà del 26 de maig o més enllà, fins que tinguem tancats tots els municipis, no veurem com a l'Estat. O sigui, el fet que estigui tan a prop una de l'altra condiciona molt la valoració que es pugui fer de... Ja no és l'acondicionament, o sigui, és evident que les bosses de vot són les que són, les esquerres són l'esquerra, la dreta és la dreta, l'eix nacional, etc etc. El fet de que tinguem partits que estan sotmesos a la necessitat de pactar perquè d'això va la seva sobrevivència com a estructures, fa que les eleccions del 28 d'abril, a dia d'avui, encara no es pugui saber de quina manera i de cap a quin caire sortiran les pactes. I aleshores, tenint en compte la situació política catalana, per què creus que són importants les eleccions europees? Les eleccions europees són importants perquè jo crec que la independència de Catalunya està estretament vinculada a que siguem una regió d'Europa. Quan parlàvem abans de la dependència també arriba a Europa. Tenim una sèrie de dependències que estan fetes a Europa. Mentre no haguem vençut la primera dependència, que probablement és la de sotmetre els governs municipals a estructures de partit, a la partitocràcia, doncs probablement no podrem escalar en un estat superior. No? El fet de que enquetes europees, igual que es va demostrar el 28 d'abril, hi ha un clar vot per a aquells partits sobiranistes, jo crec que és el que farà que... No crec que Europa ens miri diferent perquè hi hagi un vot més sobiranista o menys. Crec que és el que afiança que la nostra posició a Europa tingui uns representants com cal. Molt bé. Com hem dit, hi ha diferents blocs i ara un bloc que serà l'últim en el qual participaran vostès, podran fer preguntes, les quals, si volen, les poden escriure i col·laboradors de l'ANC les recolliran per poder-les mencionar al final, o sigui, si teniu algun paper o si fa falta algun boli, demaneu i podeu escriure les preguntes pertinents. Passem al segon bloc, que seria el paper del municipi en la construcció de la República. Apostareu per la sobirania fiscal pagant les taxes i els impostos a l'Agència Tributària Catalana? O el nom que finalment... El nom que acabi tenint. Jo crec que sí, en la mesura que ens deleguin el vot i que siguem decisius, des de Primàries farem tot el possible perquè totes les taxes i tots els impostos acabin liquidant-se a l'Agència Tributària Catalana. Creieu que és important potenciar aquesta agència i donar-li tot? Si la pregunta és important l'economia? Sí, l'economia és important. L'economia ha fet política fins ara i probablement no puguem fer política a partir d'ara sense tindre en compte l'economia. Per tant, és important controlar una mica... Sí, i és important que hi hagi un posicionament valent i decidit. És a dir, si ja han vist els experiments, el senyor de Siurana, que en el seu moment va optar per fer desobediència i pagar els impostos a l'Agència Catalana, doncs ha tingut que patir les conseqüències. Doncs probablement això és una de les coses que haurem d'encarar. Però s'ha d'haver-hi la valentia política i el suport de tants
grups o tants regidors com hi hagi a l'Ajuntament perquè això sigui així. Com treballareu per deslligar l'Ajuntament de Reus de les empreses de l'IBEX 35? Nosaltres al programa defensem el comerç circular i de local o de proximitat. En la mesura que ens vagi impossibilitant prendre decisions, perquè com en tot segurament haurem de rescindir algun contracte, hi haurà algunes compromisos establerts, promourem que l'Ajuntament de Reus contracti empreses que no tinguin cap mena de vincle amb els de l'IBEX 35. Parlem de xarxa, parlem d'energia, parlem de serveis, fins i tot serveis que doncs, haurem de prioritzar la contractació d'empreses del territori que no d'altres llocs. Tinc una experiència, com t'he dit, començo en l'associacionisme empresarial i ens vam arribar a cansar de sentir que les empreses d'aquí les contracten a Barcelona i les de Barcelona venen a treballar aquí. No té cap mena de sentit, això només es deu a un clientelisme que hi ha des dels municipis, perquè qui dirigeix aquestes coses són les estructures dels partits. Clar, a vegades és complicat treballar amb segons quines empreses que no estan al territori, que no són de proximitat, com per exemple passa amb el tema d'una empresa de l'IBEX 35 a la qual s'hi destinen 12 milions d'euros, que ja sabem quina és, i en la qual, quina alternativa penseu vosaltres que hi ha? Quan parlem del contracte, jo porto uns dies dient el mateix, és a dir, és difícil fer propostes quan tenim un sistema polític que no és transparent, que no ens permet conèixer totes les dades i tots els històrics de com s'arriba a una situació. Per nosaltres és plenament vàlida, per mi és plenament vàlida l'auditoria que en el seu moment es fa que qüestionem aquest contracte, i a banda de l'auditoria el que hem de reflexionar és sobre si una recollida comercial d'escombraries ha de tindre el volum de pressupost que té en un ajuntament com el de Reus. Perquè clar, aquest pressupost és el més elevat. És el més elevat. Aleshores, el fet d'escollir una empresa o una altra heu de tenir en compte diferents factors, els quals a dia d'avui no sé si teniu previst alguna altra o coneixeu alguna altra empresa la qual pogués portar a terme aquesta tasca amb eficiència i amb preu. La falta de transparència impedeix això, però impedeix fer les decisions. Amb la informació que teniu? Amb la informació que tenim, jo em decantaria per no la total remunicipalització del servei, donat que hi ha una sèrie de factors en aquest contracte que crec que és legítim que gestioni aquell que tret benefici del servei, no? Però sí que hem de fer una reflexió sobre per què aquest servei surt el preu que surt. No? Tenim una ciutat on conviuen 5 o 6 tipus diferents de tipus de recollida d'escombraries comercials, que probablement això només fa que encarir el servei. Tenim projectes molt innovadors de recollida pneumàtica que per alguna raó o altra s'han aturat, ja sigui perquè han sortit més cars del que s'esperava o perquè doncs, a la empresa li ha interessat comprar 2 camions en lloc de continuar amb aquell projecte. Clar, tota aquesta sèrie d'informació s'ha d'acumular i s'ha d'analitzar abans de fer una proposta. El que és cert és que en el nostre programa tenim una part enfocada en la part d'economia, també per la potenciació del treball, en què una de les propostes ve a buscar aquesta transparència, és a dir, demanem una borsa única on s'ofertin tots els llocs de treball, precisament perquè les empreses associades i aquells serveis de les empreses que nosaltres contractem també hagin de contractar via aquesta borsa per procurar una transparència fins i tot en el nivell de la contractació. Per tant, una de les prioritats per millorar això seria, com dius, la transparència. La transparència, sí. Molt bé. Clar, tal com estem avui en dia amb el tema de la República, si tirem endavant, si no tirem endavant, quines accions concretes proposeu per impulsar-la? La primera acció concreta que crec que hem d'esperar tots és l'aixecament de la suspensió d'aquesta declaració d'independència. Aquest aixecament de la suspensió de la declaració d'independència pot portar una sèrie de requisits. Un dels requisits probablement és aquest, això com ha anomenat el control del territori, no? Jo crec que el control del territori han de ser des dels municipis que facin un estudi estratègic de quins són els punts en el qual, al moment que aquesta suspensió s'aixequés, vegéssim què és necessari controlar. Però mentrestant? Mentrestant? No s'aixeca. Mentre no s'aixeca, continuarem reclamant l'aixecament de la suspensió.
És... O sigui, l'activitat concreta que proposeu seria anar reclamant, no hi ha... Jo crec que la preparació perquè un municipi, sigui el que sigui, tingui clar quins són els punts estratègics per qual poder controlar el territori, això ja és una feina que has d'anar fent. Aquesta feina, evidentment, no l'has de fer a crits, no? Clar, jo m'esclar però... t'ho comento perquè potser l'aixecament de la suspensió no depèn directament, no està a les nostres mans, però el que podem fer mentrestant sí, per això, clar, apretant és com abstracte, no? Aleshores, de quina forma concreta apreteu o proposeu apretar? Fent república des del primer dia és apretar. És a dir, molt probablement a partir del dia 26, sigui quin sigui el resultat de les eleccions, hi haurà una sèrie de partits que reclamaran, no?, que no hi hagi un govern possibilitat per pactes amb aquells partits que han donat suport al 155, que hi hagi un posicionament clar dels pactes en referència a aquest aixecament de la suspensió, etc, etc, no? En aquest posicionament i en aquest tindre clar d'on qui té legitimitat al teu lloc, per què estàs elegit un regidor i per què, què és prou, no vull parlar de promeses, però què és, en què t'has compromès durant aquesta campanya, jo crec que és una manera és una manera d'anar apretant el govern superior, el govern de la Generalitat, perquè es decideixi aixecar la suspensió. És que com que moltes vegades queda en plan abstracte, no? Fem república. Llavors, clar, la gent també, doncs, sí, doncs, bueno, hi ha gent... No, fer república és tindre una llista oberta. Fer república és fer un programa en el qual escoltes a la gent i no escoltes a l'executiva d'un partit. Fer república és fer actes, fer propostes en les que estàs obert a que qualsevol et pregunti el que sigui. Això és fer república, això és una manera d'anar fent diferent les coses. Fer república és tindre clar que no et vols sotmetre a uns contractes o uns compromisos previs si aquests contractes estan fets amb aquelles empreses que formen part de l'IBEX 35. Molt bé, tanquem el segon bloc. De moment, primer bloc, segon bloc, alguna cosa que s'hagi quedat que volguessis explicar i no... No, parlaves de sobirania fiscal, parles de favorir l'economia circular i de proximitat, negar qualsevol tracte amb les empreses de l'IBEX 35, perdó. Sí, perquè amb 35 ja fem, no em fiquis més, sí, perquè ja tenim, 65 ja... Bueno, és que probablement del 65. No, simplement fer república és el més proper al concepte de democràcia real que havíem comentat abans també, no? O sigui, la democràcia no és una cosa que es pot exercir cada 4 anys, no s'ha d'exercir cada 4 anys. La democràcia no és una cosa que s'ha de demanar, s'ha de practicar. Igual que la participació, no hem de procurar que tingui un espai, sinó que hem de permetre que succeeixi i s'ha d'exercir. És la ciutadania qui ha d'exercir la participació i no una regidoria o un ministeri ha de procurar que vamos a fer-lo participar. Molt bé. Doncs pues encetem el tercer bloc. Vinga. Que seria el de pactes de govern. Bueno, com bé sabràs, tenim un grupet de gent, del 155, al qual han aplicat pues, certes mesures, certes... Van aplicar i continuen demanant que s'apliquin. Sí. Que no sé si és pitjor quan t'ho diuen que ho fan o quan està ficat i no t'ho diuen, però bueno, això ja cadascú... us comprometeu a no pactar amb els partits del 155? Sí, ens comprometem a no votar a favor de cap pacte de govern o cap pacte que possibiliti l'alcaldia a aquells partits que ho facin amb l'acord amb qualsevol dels partits que van donar suport al 155. Fins i tot Decide, que no se'ns escaparà. Però bueno, hi ha partits nous, els quals no estaven en el seu moment. M'he adelantat, fins i tot Decide. I a banda de Decide, em sembla que està aquí Reus, potser... Bueno, és de color verd, no? Em sembla que és de color verd. Ah, també es presenten, sí. Sí, per això dic, no són del 155, però aquests serien... Bueno, però jo pensava que parlàvem de partits democràtics. Bueno, si estan a dins, i al final... No. I amb quins partits republicans pactaríeu un govern municipal? Em convida l'ANC, ens convida l'ANC i ha convidat a 4 partits sobiranistes. Entenc que tots 4 partits sobiranistes que convidem són republicans. Per tant, nosaltres quan vam fer la crida a la unitat, i la crida a la unitat l'hem tornat a fer al començament de campanya, perquè aquests partits tinguin la certesa de que poden comptar amb el nostre suport sempre que vulguin
proposar un govern o una alcaldia que no compti amb els equips, amb els altres partits no nacionalistes, pues jo crec que no cal que et digui amb qui, sinó que és amb tots. Sí, amb qualsevol dels altres tres. Amb qualsevol dels altres. Ara que treus el tema de la unitat, què creus que va fallar per no anar tots a una? Altre cop tornem a parlar de dependència. La dependència que tenen els partits d'una manera de fer. Els partits hegemònics, els partits de sempre, es deuen a unes dinàmiques i a unes estructures que els requereix no atrevir-se a fer cap experiment. Per aquest cas, jo ja ho he dit públicament més d'una vegada, s'ha d'agrair a aquests partits que han posat a disposició les seves estructures i la coalició perquè un procés que no assegura a ningú qui és el cap de llista, per un procés que no assegura ningú quins seran els punts que hauràs de defensar del teu programa, doncs es pogués dur a terra. I creieu que la millor manera era crear un partit nou? Malauradament, la participació política en aquest estat gairebé t'obliga a la creació d'un partit o la utilització d'un partit per poder participar de la política. Avui en dia, plantejar-se una coalició d'electors on has de presentar milers de signatures particulars, a més, diríem, davant de notari una per una, això és un anacronisme, però és que a part de ser un anacronisme és un mecanisme perfecte perquè impedeixis que una coalició d'electors arribi a tindre una proposta. Clar, el tema, sempre que es pregunta sobre la unitat, d'anar els tres o els quatre junts, no, que per separat anirà millor, no, que junts anirà millor. Clar, arriba un punt que suposo que cada partit polític pues, té la seva agenda, amb els seus números, el seu Excel, i va dient, no, millor separats, millor junts. Com ho veus tu això? O sigui, creus que al final... No tinc cap dubte que els Excels separats de tots els partits donen millors resultats per separat. El problema és que tenim una mostra que és l'1 d'octubre en el qual es va demostrar que anant tots a una hem tret el millor resultat per la República Catalana. I podeu lluitar d'alguna forma des del vostre partit per aconseguir aquesta unitat? Presentar-nos a les eleccions. Però anar més enllà i trobar la fórmula de que hi hagi un... Vetar la participació a l'alcaldia o que l'alcaldia succeeixi pel suport d'algun partit del 155 amb els compromisos que això arrastrarà, fer i evidenciar que hi ha certs partits que no són decididament republicans i no són decididament independentistes, quan ara veiem la utilització d'uns resultats d'unes eleccions del 28 d'abril de forma partidista, jo crec que és l'opció de primàries. No hi ha altra cap opció. Molt bé. I ara, si no tens res més del programa, passaríem a les preguntes del públic assistent. En el cas de que en tinguem... Sí, teniu un paperet i podeu... Tenim alguna cosa de moment? Sí, perfecte, molt bé. Bueno, aneu fent, jo començo amb aquestes i pues, si se'ls va acudint, pues, tenim... Quines són les vostres propostes a nivell d'ensenyament? Uf! Vale, siguiente pregunta. A veure, fa tot just 3 o 4 dies la CUP es posava les seves. Fa tot just menys d'una setmana el col·lectiu Unitat contra el Feixisme i el Racisme feia públic un resultat d'uns estudis sobre equitat i segregació escolar a la ciutat que tenen data de publicació abril del 2018 i el govern de la ciutat se sorprèn i demana que no s'utilitzin aquestes dades en termes electoralístics. De l'abril del 2018 fins a ara jo crec que la publicació d'aquestes dades, tal i com jo en persona he reclamat més d'un cop, s'haguessin pogut dur a terme. En termes d'educació a la ciutat hem de ser valents, hem de reconèixer les propostes d'aquest estudi. Les dades d'aquest estudi són molt clares en el sentit en què tot allò que hauríem de reconèixer com a educació pública, perquè està finançat amb fons públics, no es corresponsabilitza d'igual manera de lo que anomenem dificultats per part de les famílies o per part dels alumnes, i crec que la primera opció que s'ha de fer és establir un programa
no d'un curs per l'altre, sinó unes mesures que tinguin el focus recuperar l'equitat i la unicitat dels, i prohibir la unicitat dels centres per evitar aquesta segregació. Les propostes, ja et dic, només llegint-se l'estudi en contra de la segregació, qualsevol d'elles tindrà el nostre suport. Molt bé. Quines propostes porteu referents a sanitat? En el mateix sentit de sanitat, l'altre dia em preguntàvem quines eren les propostes que teníem nosaltres per tapar el forat. Malauradament, parlar d'un forat potser és el crèdit que haurem d'acabar pagant, no? Probablement és evident que no hi ha hagut, si no és una mala gestió, hi ha hagut una falta de gestió de l'àmbit sanitari a la ciutat. Estem a punt de perdre un hospital universitari de municipal, que crec que la història de Sagesa ha estat molt important, no només pel municipi, sinó per totes les comarques del sud. Aquest fet, què ens ha dut a crear aquest forat, no? Aquests 18 milions d'euros de dèficit, doncs probablement sigui un abandonament de la gestió. Ara mateix, en la situació en què ens trobem, quan tots els partits de la ciutat ja estan celebrant que se'n faci càrrec de la gestió l'ICS, doncs probablement no té cap mena de sentit recordar-los que hi havia algú que defensava que s'havia de lluitar d'alguna altra manera i no permetre que fos la Generalitat qui acabés gestionant aquest servei, entre altres coses perquè hem de saber com s'ha fet aquest forat. Si en el seu moment l'Ajuntament de Reus es corresponsabilitza de la construcció tant d'hospital com de centres educatius i això provoca un deute a la Generalitat i aquest deute a la Generalitat es va pagant i en el moment que se't va pagant, qui està pagant és el que està gestionant com te pagaré aquests diners i què cobraràs per allò que et faig fer, doncs probablement aquí és dir, bueno, és igual qui ho gestioni perquè qui mana és el qui està decidint les coses com pagar-les. I s'haurien de depurar responsabilitats, suposo. Exacte. Però bueno, sabem que si allò de la república és difícil, allò de depurar responsabilitats encara ho és més. Teniu pensat millorar la xarxa de transports, per exemple l'autobús, per la ciutat i comunicar millor els barris? Hi ha una mancança de... No la vull associar als barris, és a dir, no podem defensar una ciutat com Reus urbanísticament radial, molt, molt agregada, i parlar de diferències en els barris. Si hi ha una diferència en un barri, no ho podem associar a que aquest barri tingui, per alguna característica, alguna situació diferencial. És evident que si hi ha una mancança de transport, és una manera en què hi ha una mancança no de transport, sinó de serveis associats en aquests barris, i que hi ha una diferenciació. Avui mateix veiem com se publicava la instal·lació de càmeres de vigilància al carrer Roser i al carrer del Vent, me sembla, no? Dos punts centrals de la ciutat. Vale. Segur que jo estic segur que l'índex de criminalitat en aquesta zona és altíssim i que era el lloc més apropiat per instal·lar-les. No és un problema de barris, és un problema de projecte de ciutat. La ciutat no reconeix que té unes àrees, anomenem-les barris o anomenem-les àrees, perquè com sigui, el barri del Carme no li podem dir que és un barri que està apartat de la ciutat, però tot i amb això té unes mancances i té una falta d'inversió palent, no? Patent, perdó. Sí, hi ha una manca de transport a cap als barris. No et diria com per generar unes obres faraòniques de reconnectar els barris amb la ciutat, sinó simplement un servei adequat a cada lloc i a cada horari. O sigui, no podem tindre polígons a la distància que els tenim, que s'hi pot arribar amb transport públic, però només a certes hores. No podem anar amb certes urbanitzacions que queden més apartades, però resulta que no hi ha un servei públic que hi accedeixi amb una regularitat. No? El mateix Hospital de Reus té un servei de deficitari i has d'anar amb transport públic. La Fira, un altre exemple. I passant per cá, que no és per parlar dels barris, estem parlant d'uns serveis que probablement no van associats als barris, sinó a un model de ciutat. Clar, aleshores, el que és el desplaçament, el tema dels aparcaments, el tema de tota la despesa que implica moure't per la ciutat...
en transport públic, doncs... En quant a mobilitat, hem de reflexionar sobre el que se'ns ve de futur. Estem veient com la mobilitat es revolucionarà en poc temps, i ara estem enfocats a fer pàrquings dissuasoris a l'exterior de la ciutat. Un pàrquing dissuasori a l'exterior d'una ciutat com Reus, que la pots creuar caminant en mitja hora, probablement si vens a passejar, doncs ja t'està bé, però si vens a fer qualsevol tasca o a comprar o a fer allò que et vingui de gust, doncs probablement no és la solució, sinó hi ha una connexió entre aquests pàrquings dissuasoris i el centre de la ciutat, correcte? En transport públic? Transport públic. Amb una freqüència... O carrils bicicleta que es connectin, o sigui, carrils bicicletes que no ens deixin al fin del mundo, com hem trobat moltes vegades. Quines són les vostres propostes principals per la millora de la ciutat? La ciutat crec que té una manca des de fa temps de model de ciutat. És a dir, s'han fet coses molt encertades en governs anteriors que han donat un crèdit al govern actual. Aquest crèdit ha durat el que ha durat i ara mateix hi ha una manca de model de ciutat, d'objectiu de ciutat, no? Hem vist com experiments com Ciutat de la Cultura ha passat i no ha deixat res, hem vist com... Bueno, estem veient, perquè suposo que fins a l'abril d'enguany encara era Ciutat de la Música, i exactament pel mateix veurem què és el que ha deixat. Ha sigut incapaços, fins i tot en siguent l'any de la música, de crear una escola de música municipal. Perdona, què creus que falla quan s'otorga el títol de Ciutat Cultural, Ciutat de la Música, que s'hauria d'aprofitar per tirar endavant projectes, que és la bona excusa, és com si, no sé, a Tarragona fan jocs al Mediterrani i l'any següent no queda res, ningú se'n recorda. Saps? Vull dir, queda un deute d'un pavelló. Sí, i el pàrquing intel·ligent i aquestes coses. Sí, estem allí també entretinguts. Bueno, perquè vinc de Tarragona, vull dir... Per això ho dic, perquè sabem, tenim una runa romana més, que són els jocs al Mediterrani. Aleshores, doncs, també tenim el nostre. Clar, quan tu estàs en una ciutat que aconsegueix ser capital cultural, capital musical, que aconsegueix aquest tipus... Què es pot fer perquè això no quedi en l'oblit? Perquè, clar, és molta feina, o sigui, aconseguir segons quin tipus d'anomenament i això, no és el primer cop que passa aquí a Reus. Jo crec que la societat de Reus, i en part té que veure també amb aquestes ganes de fer república, és a dir, fer república és implicar-se, fer república és fer-ho des de baix. I tenim un ajuntament que té la sort de que tenim un teixit associatiu molt important, més important que el que teniu a Tarragona. Cosa que ha fet que hi ha possibilitat que l'Ajuntament, en qualsevol proposta, doncs, tingui una resposta. Llavors, hem vist com s'han utilitzat les entitats de la ciutat d'àmbit cultural per muntar l'any de la cultura i això no ha portat res de nou. Hem vist com s'han utilitzat, hem reprogramat, digue-li com vulguis, no? Si no és una utilització, és una reprogramació, posem-ho tot sota un segell i fem l'any de la música, i ja et deia, per exemple, una de les propostes que portem nosaltres és la creació de l'Escola de Música Municipal. Què falla? Falla que estem fent per cobrir una papeleta, estem fent perquè és el que toca enguany, i l'any que ve serà el de l'esport, i l'any que ve serà el de les arts plàstiques, no? Culturalment, per en aquest sentit, una de les propostes que portem és la creació del Consell de Cultura de la Ciutat, un consell que no estigui només format per l'ENS municipal, sinó que hi participin els representants de les diferents disciplines artístiques i que siguin capaços ells mateixos de proposar cap on ha d'anar la ciutat i si toca o no toca fer un any de la cultura. Fer un any de la cultura en general potser ens hem deixat, doncs, de donar l'impuls que tocava al modernisme a Reus. Som un dels nuclis mundials del modernisme i probablement, doncs, és una de les bases que hem d'apostar, no? I de fer que aquest patrimoni que tenim, doncs, no sigui simplement un complement perquè anem a comprar i passem per Cal Navàs, no? Sinó perquè, doncs la Capsa Gaudí, Cal Navàs, el Pagramata, Cal Gasull, doncs, siguin els focus i el nucli d'un projecte de ciutat encarat a fer-nos situar en el mapa, no en el mapa local, sinó en el mapa mundial, quan parlem de modernisme. Molt bé. Bueno, la següent pregunta, semblant a la que t'he fet jo abans, de la unitat, es pregunten, s'ha gestionat els altres partits republicans per intentar unificar-los a Primària Reus, per evitar tanta divisió, més o menys el que havíem parlat
Sí, abans. S'han tingut converses amb tots els partits. He de dir que l'únic partit que ha estat clarament des del primer moment clar ha sigut la CUP. La CUP va dir no participarem d'una unitat sempre que haguem d'anar amb segons quins altres partits, i en canvi doncs, els altres partits doncs, han estat d'aquella manera doncs, negociant i mirant a veure quina és aquella participació que em permetia fer veure que hi anàvem, però jo m'havia assegurat doncs, una sèrie de posicions. I en quin, el punt està, ara en quin punt està? L'última proposta d'unitat la vaig fer jo fa 48 hores a la nova ràdio. Vaig tornar a dir que Primàries està obert a públicament i no darrere un despatx fer el pacte que convingui per assegurar una alcaldia republicana a la ciutat, i que estem oberts a pactar, no a pactar, sinó a donar el suport a aquells que ens assegurin que no es pactarà amb els del 155. Molt bé. Hi ha més preguntes? Doncs bé, no sé si hi ha algun punt que vulguis especificar, alguna cosa que hagi quedat pendent, si vols dir per què t'han d'escollir a tu en lloc d'una altra proposta, què et diferencia de la competència, el teu minut d'or... Bé, dos partits a la ciutat han signat el manifest de l'ANC. Jo crec que les diferències entre la CUP i nosaltres són clares i diàfanes, aquí hi ha hagut transparència. I jo crec que qualsevol dels vots per qualsevol d'aquests dos partits, jo l'únic que puc defensar és dir, escolta'm, si no ets anticapitalista et toca votar Primàries. Molt bé, llavors els nostres espectadors i participants d'avui, veient les seves cares, què els diries? Ja m'ha sabut convençut. El que sol passar, és aquesta política que fins i tot les noves formacions reproduïm dels vells partits. No? És difícil trobar uns espais on realment puguis arribar a convèncer algú per aquell programa durant 15 dies. Jo ja ho dèiem a la sortida del debat al centre lectura, probablement a hores d'ara ja tothom ha posat les cartes damunt de la taula, estirar una setmana més aquesta campanya electoral no treu cap res més a gastar més diners i a invertir més temps a convèncer-los ja convençuts. No? Molt bé, doncs si no hi ha cap pregunta més, si tu ja ho tens tot bueno, dit. Agrair-vos a tots haver aguantat la xapa i que sobretot hi hagi una bona participació al 26. Molt bé, doncs gràcies al Lluís Pallejà, que hi hagi molta sort. Gràcies. I gràcies a tots vosaltres per venir, gràcies a l'ANC per implicar-se i seguir lluitant, i a vostès doncs, per participar d'aquestes activitats i aquestes xerrades.